i no res. I després molt també els participants, que no he tingut molt temps per conèixer-los, però la veritat sempre m'ho coneixen tots. He parlat amb 4 o 5 i molt bé, la veritat. I tu dius que ja hi havies vingut aquí. Havia vingut a veure-ho, és a dir, a visitar. Tenia els amics, el Pol, tots aquests, i havia vingut a veure'ls, però realment a portar els trastos i ficar-te aquí a jugar i tot això no ho havia fet mai, del primer any. I t'ha agradat. Sí. Repetir l'any que ve segur. I si tu, per exemple, veguessis algú nou o algú que no ha estat mai a la LAN Party, què li diries? No, que ho ha de provar, perquè realment si és algú que t'agrada muntar, tens interès en aprendre... No és que vinguis a un partit a jugar simplement, sinó que pots vindre a aprendre telecomunicacions, a aprendre moltíssimes coses de programes, etc. Si t'interessa tot aquest tema, pots vindre i aprendràs una bona. Jo porto el primer any i ja ho has vist. Realment, des del primer moment que fas les telecomunicacions, l'electricitat, totes aquestes coses, tens un munt i després, quan s'ha de fer les comprovacions de telecomunicacions, tot això, és que és un de les xarxes sobretot, és coses noves que he après aquest any, però jo no en sabia res d'això. Llavors, te'n dones compte realment de que al principi vens a veure i dius molt bé, aquí un munt deixen jugar, disfrutes tu, però realment quan t'hi fiques dins pots veure molt com funciona, saps? Pots disfrutar-ho, llavors és Sí, la molt veritat diferent. és que el que ve aquí i ho veu muntar, pues no sap tot el que hi ha darrere, perquè Clar. nosaltres, quan s'han estès tots els cables, tant si han set cables de red com cables elèctrics, s'han comprovat tots. Vull dir, s'ha agafat un ordenador, s'ha anat fent ping a cada cable, se mirava que tingués resposta, per tant, tots els cables estan comprovats, tots. Vull dir, abans de que entri la gent, sempre el que passa, i tu ho has pogut comprovar estos dies, és que, per exemple, quan munten, a la millor munten la torre de l'ordenador, no els hi arriba el cable i què fan? Agafen, estiren, a l'estirar s'enduen El d'un altre, el connector i, clar, sí. hi ha moltes vegades pues, que tens que anar darrere i tornar... Una cosa molt bona d'organització és això, que no sols des del primer moment, sinó que després hi ha problemes i els has de saber solucionar, si s'ha de grimpar un cable nou, totes aquestes coses les has de saber solucionar, perquè al final són gent que, vulguis o no, estan competint i com els hi falli alguna cosa i sigui per culpa teva perquè no has muntat alguna cosa bé, al final tu també et sap greu, saps? Perquè, vull dir, has de tindre les coses ben fetes i vulguis que no, ells tampoc no se'n donen compte, ells miren per lo seu, si li han de treure el cable amb algú, llavors nosaltres el que hem de fer és mirar molt pel tema de que tothom tingui les coses que ell necessita. Vull dir, des del primer Correcte, moment. correcte. Però bé. Doncs molt bé, doncs moltes gràcies per aquestes paraules i bueno, i Ens anem continuem. veient aquests dies. Molt bé. Que vagi bé.